El govern ha demanat explicacions al Ministeri sobre la decisió de Red Eléctrica de deixar Menorca sense alternativa de subministrament elèctric més enllà de la que es produeix a l'illa i que en un 97% prové de la central tèrmica de Mahó. La preocupació és màxima, jo no sé si ho vull manifestar. Se mos ha comunicat ja fets consumats. Perquè en aquests moments una avaria, la central tèrmica deixaria Menorca sense llum i sense una font alternativa de subministrament. És un factor de seguretat, és a dir, en el moment en què hi pogués haver algun problema, sempre teníem aquest recurs, que tot i així 35 megawatts apenas cobririen la mínima demanda que es pot donar aquí a Silla. En tot cas, a la central tèrmica de Mahó tenim el doble de capacitat que els pics màxims de demanda registrats històricament a Silla. Per tant, en principi, no quedem curts de capacitat. El cable que fins ara arribava a Menorca des de Mallorca té més de 40 anys d'antiguitat i en aquests moments està inoperatiu. Red Eléctrica té previst fer arribar un nou enllaç des de Mallorca en un futur. Aquest reforç era una demanda històrica dels sectors productius de l'illa que havien arribat a demanar també una connexió alternativa amb la península i que ara veuen amb temor la situació de desprotecció actual. El sector turístic, en temporada turística, perquè la demanda és molt més elevada i potser aquests talls es produeixen més quan hi ha més consum, però hi ha molts altres sectors, sobretot els sectors industrials, que tenir un tall de llum a la seva empresa no suposa només un cost de la producció d'aquell dia, sinó el cost de tornar a posar en marxa tota la producció. Per al govern, el cable projectat és insuficient i exigeix al Ministeri mesures urgents per solucionar l'aïllament energètic actual.